Els referents de Gaudí són molts i van canviant al llarg de la seva obra. Quan ell era jove i era estudiant d'arquitectura i just quan acaba la carrera, jo crec que els referents principals, per una banda, són tots els arquitectes i els dissenyadors anglesos de l'Aesthetic Movement, sobretot personatges com Owen Jones, personatges com Charles Drexler o com Thomas Jekyll, que són arquitectes que ara estan molt oblidats però que en el seu moment eren importantíssims. Un personatge com Owen Jones, que publica un llibre amb els dibuixos de l'Alhambra cap en els anys 50 del segle XIX, o, per exemple, que publica una gramàtica de l'ornament que tots els arquitectes i els dissenyadors i la gent culta europea tenia a les seves taules, és bàsic en la formació de Gaudí. Això per una banda, aquest món anglès que tenia com a objectiu unir la indústria i l'art, i per una altra banda, evidentment, un personatge extraordinari com és Viollet-le-Duc. Viollet-le-Duc és un arquitecte francès que és conegut per les seves obres, però sobretot és conegut per la seva obra teòrica, el gran diccionari de l'arquitectura i els entretiens avec les étudiants d'arquitecture, que és una espècie de converses o de lliçons pels estudiants d'arquitectura. En els seus apunts de joventut, Gaudí anoten moltes vegades el nom de Viollet-le-Duc, i la teoria de Viollet-le-Duc és una teoria positivista, diguem-ho així, és racionalista. Ell pensa que s'han d'adaptar els nous materials de construcció, sobretot el ferro, a les noves tipologies, als mercats, les estacions, els grans edificis moderns, a través de la utilització d'un llenguatge que és el llenguatge gòtic, que, segons ell, és el més flexible i el que millor s'adapta a totes aquestes noves necessitats. Gaudí llegia aquests llibres i és molt influït per ells. Però després, al llarg de la seva carrera, hi ha moltes altres figures a les que Gaudí presta la seva atenció i que acaben tenint un paper en la resolució mateixa de la seva obra. Jo crec que un cas bastant important és el cas d'Hector Guimard, que és un arquitecte de París, molt famós perquè és el que va construir les entrades del metro de París, però també molt famós a la seva època a través d'una obra que era el Castel Berenguer, de la que ell publica un àlbum amb moltes il·lustracions, fotografies, detalls, que sens dubte va estar a les mans de Gaudí perquè hi ha molts elements de Casa Batlló de la Pedrera que tenen que veure amb això. O, per exemple, el món d'altres arquitectes de l'època, com pot ser Víctor Horta, que treballava a Brussel·les, o com molts dels arquitectes vienesos del començament de segle. Hi ha molts, Gaudí no estava tancat en absolut al que passava al món de l'alta cultura, de l'avantguarda, diguem-ho així, arquitectònica europea, i les relacions amb aquesta avantguarda en diferents moments de la seva vida, canviants però sempre presents, són molt intenses.